Ja tenim la roba posada a la taula. Aleshores, com que ja està tallada a esquadra, me senyalo 40 centímetres. Tot d'allò, 40 centímetres, ja tinc la ratlla feta i passem a tallar-la. Ja tinc la roba aquí per la meitat i amb el cúter tallo el... En el moment en què es va fer el confinament, el 13 de març del 2020, es va crear una xarxa de suport mutu a Gràcia i un dels grups que es va crear va ser el de les cosidores de Gràcia. Aleshores, aquest grup de seguida ens vam posar a recollir material per fabricar sobretot mascaretes, perquè no n'hi havia a les farmàcies. I aleshores es va constituir un grup que eren de gent que recollia material, gent que cosia el material i gent que transportàvem el material d'unes cases a les altres, tant per proporcionar material a les cosidores com per recollir el material que ja havien fet. Vam arribar a ser 70. Vam fer mascaretes, vam fer bates, vam fer gorres per sanitaris, vam fer diademes perquè la gent no s'hi hagués les orelles, vam fer bufs, vam fer moltes coses. I això és el que guardarem per fer el patró. I ja tenim el cos. Noies, ara per fer la bata rebrem un tant de teixit per fer el cos que mereix 1,25 m de llarg per 1,70 m. Els sanitaris recollien d'aquí el material cada dia i llavors l'endemà al matí ells tenien un centre de distribució per tot Catalunya i repartien bàsicament llars d'avis, tant el que eren residències d'avis com llars socials, menjadors socials de gent gran, el rebost solidari, presons, hospitals, CAPs. Repartien una mica a demanda del que ells rebien. M'ho deixo tot a punt aquesta tarda per repartir a les cosidores tot això que tinc aquí, peces tallades, roba sencera, vetes. Aquí hi ha el certificat autoresponsable que tinc per circular. Aquí tinc les comandes. Podem dir que la pandèmia ha estat positiva pel que fa a enfortir les relacions del teixit social del barri, perquè ens hem posat en contacte amb moltes entitats, vam treballar en aquell moment colze amb colze i passada la pandèmia fort hem seguit col·laborant. Gràcies a haver-nos conegut i haver-nos ajudat tant en un moment tan precari, es van establir relacions molt fortes entre persones. Hem après que és molt necessari comptar uns amb els altres, a donar-nos suport, a no esperar que l'administració ens ajudi, que depèn de nosaltres tirar endavant. Es va demostrar que ni els polítics ni l'administració resolien les urgències del moment i si no hagués estat per la gent de baix no ens n'hauríem sortit, hauria mort molta més gent. I va servir realment per enfortir un teixit social molt important. No teníem absolutament res, ni mascaretes ni EPIs, res de res, però llavors les persones, donant veus, les persones, no sé, suposo que aquest esperit altruista van començar a reaccionar i ens regalaven i ens donaven, ens feien donacions de material. I l'alegria, una de les alegries també més grans que vam tenir és que la Mireia Rius ens vam assabentar que feia uns EPIs fets d'hule i que Sanitat havia donat l'okei i que podíem utilitzar amb l'avantatge que els podíem rentar i tornar-los a reutilitzar. I per nosaltres això era fantàstic. El que vam intentar és trigar colors vius, més que res alegres, perquè ja la situació era prou trista com que per als malalts veguessin colors vius, o amb flors, o vermells, o roses, que fossin colors molt alegres. I anem a soldar.
Vam intentar ser el més sostenibles possibles, ja que aquests EPIs podien aguantar unes 20-30 rentades i no un EPI d'un sol ús que amb una vegada ja fas. Aquest és un dels models que vam utilitzar. Aquest hi era amb rosa i amb aquest color. Llavors en teníem un de gris amb unes margarites. Please stay home, please stay home, don't want the corona. Please stay home, oh God, please stay home, please stay home. It's okay to be alone now. Que hem celebrat tots els aniversaris, les jubilacions, al final de les hospitalitzacions. Vam homenatjar 2 persones de 90 anys. També vam compartir el dol d'un difunt durant el confinament estricte. I llavors tot això doncs, ha fet que hem pogut compartir sentit de l'humor, generositat, esperit de carrer, cohesió, ajuda mútua, complicitat i també el neguit, el patiment pels familiars. Hem fet pinya, ens hem fet costat i hem procurat per tots, no? I el bonic és que donant-nos alegria també hem donat alegria a molts altres. Hem donat força als treballadors i a 3 o 4 generacions. No?